Dades, seguim repassant l'actualitat. A Gata de Gorgos, a la Marina Alta, es busca Miquel Àngel Gilabert. És un veí de 51 anys que va eixir dimecres passat a buscar el seu mòbil que havia perdut, però és que encara no ha trobat. S'han organitzat batudes de voluntaris per trobar-lo. S'han utilitzat helicòpters, drons, tot fins ara sense èxit. La seva família ha decidit parlar per primera vegada als mitjans de comunicació i ho ha fet amb un equip d'A Punt Directe. Miquel Àngel Gilabert va eixir de sa casa a Gata de Gorgos el passat dimecres a les 7 del matí. Des d'aquell moment ningú sap res d'ell. Ara hi ha un ampli dispositiu de més de 100 persones que estan fent una recerca per terres municipals d'Ondara, Xàbia, Pedreguer o la Xara. Tot per buscar a Miquel Àngel, de 51 anys. Qualsevol persona que tinga qualsevol tipus d'informació cal que telefoni al 062. Com viu la situació? Som sabedors de tot el que estan fent. Aleshores, jo penso que més no es pot fer. La gent està donant el que pot i el que no pot. Hem estat en un mínim de 50 voluntaris cada dia. Gent que s'ha deixat la seva feina per a vindre a buscar el nostre veí desaparegut. Els seus companys de feina, hasta l'empresa els ha enviat així també. La gent està esgotada, és com respirar un poquet. Ara avui estem centrant-nos més en repartir cartells per tots els pobles del voltant. La búsqueda no es para. En lo que respecta a la Guardia Civil, se han empleado medios aéreos, el helicóptero, guías caninos con perros detectores de personas, patrullas a pie y también hemos tenido el apoyo del equipo de especialistas en rescate en montaña. D'on partim? De l'última referència que tenim d'ell, de l'últim puesto on diuen que l'han vist. A partir d'ahir han fet una espècie d'itineraris hipotètics d'on podria haver anat i en aquest cas el que fem... Per encaminar la recerca. Encaminar la recerca cap a això. Esta pista nos da mucha información porque nos dice que está físicamente capaz de andar, nos dice aproximadamente hacia dónde se dirige y, en fin, parece que no en muy malas condiciones. A un principi nosaltres pensàvem que havia caigut un bac, que s'havia pegat un colp en el cap i estava allà en la muntanya. Però després de tota la recerca que s'ha fet, avui pensem que igual, si es va pegar un colpeget, això el va desorientar, perquè orientat sí que estava, Com és el sentiment del poble? Com es troba? Com la gent al carrer? Què et diuen? La gent preocupada, molt preocupada. És una persona jove, coneguda al poble. Gent major plorant de desesperar perquè és una persona que ell haurà fet el mateix, que ella és donant de sang, que ella ha sigut de ciclista i la gent el coneix, l'aprecia i la gent està donant, ja dic, hasta el que no pot. I jo crec que anem a trobar-lo. Si teniu alguna informació, per favor, la Guàrdia Civil demana que telefonin al telèfon 062. Recordem algunes dades que sabem. Quan se li va perdre la pista a Miquel Àngel, duia unes botes de color marró, duia uns pantalons vaquers i una jaqueta oscura amb unes ratlles grogues. La nit de dijous, un testimoni va veure Miquel Àngel al terme municipal de Xàbia i de camí a Jesús Pobre. Hi ha la teoria que podia haver-se caigut i haver perdut un poc l'orientació, però en tot cas, si aquest dispositiu està en marxa i si saben alguna cosa, 062. I atenció, recordem que el nostre programa té a la